Bona tarda, company. Estem aquí, al Parc dels Màrtirs, aquí, a Poblet, al costat del monestiri, on ha aparegut aquest monòlit que ningú sap qui l'ha fet. És un monòlit fet de ferro amb una punta metàl·lica que no se sap bé qui l'ha portat i cap dels ajuntaments se'n fa càrrec. És un monòlit, com veieu, amb unes lletres egípcies i com molts que han aparegut a la resta del món. Un misteri que us hem explicat des d'aquí, des de Curiositats TV, aquí, al monestir de Poblet. Esteu veient amb imatges aquest monòlit aparegut aquí, al costat del monestiri de Santes Creus, al Parc dels Màrtirs o a la Font dels Màrtirs. Aquest monòlit ni l'Ajuntament de Vimbodí ni l'Ajuntament de Poblet reconeixen que l'hagin ficat. Una estranya figura de ferro que està simbolitzada amb símbols egipcis. I així us ho hem explicat. Des d'aquí Poblet, David Flor, per Curiositats TV, des d'aquí al monestiri de Poblet.